miro avui i aquest és el vertigen. Que tot el que tu eres s'engronés aquells dies pels camins de l'aigua. Que a l'arribada al port de Barcelona ja no quedés res de tu, de la teva bellesa d'ulls verds i pell pigada, de la teva força, de la teva nostra sang indígena. I no quedó nada de mi. Què hi ha encara de tu, mare, després de l'oceà? Hi ha dies que no et trobo. I ets? M'aboco a tu i tot és aigua fonda, aigua negra, aigua cega. Odio i estimo amb ràbia el mar que uneix i separa, l'Hades inclement que t'embolica no et retorna. Estimo i odio amb ràbia l'oceà que et va partir en dos la vida. I m'hi acosto i me n'allunyo, eterna i absurda rissaga al port, amb l'esperança naïf de retornar-te el que ets, la llum, el verd, la teva vida a punt d'obrir-se com una papallona.